Déjenme que les presente al invitado de esta noche, que no es otro, que no sé si ya el eurodiputado, ¿no?, de Compromís, Jordi Sebastià, bona nit, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Buena nit. Diputat, eurodiputat, no, com estàs? No, no. En quina situació estàs sí, ara en jo vaig Brussel·les? ser, jo vaig ser escollit com a eurodiputat en les últimes eleccions europees. Nosaltres estàvem en una coalició que es deia Primera Europea, jo era representant de Compromís, i teníem un pacte per el qual compartíem, nosaltres creàvem allò que anomenàvem una cooperativa política. No? Bueno, Compromís, és una idea interessant, eh? Compromís, ECO, Junta Aragonesista, Partit Castellano, Por un Mundo Más Justo, una sèrie de partits. La circunscripció per als europees és única, és l'estat espanyol, i per tant per als partits autonòmics és prou complicat. Per tant, el compromís era compartir l'escó d'eurodiputat, i jo en aquests moments ja no soc eurodiputat, vaig dimitir en octubre, ara està fora en Marsellès, el meu company, que és d'ECO, i jo continuo en l'equip allí a Brussel·les. Ell estava en l'equip, jo estic ara en ell, i bueno, continuem funcionant com a cooperativa política. Per tant, continuem exercint de defensors dels interessos valencians al Parlament Europeu, i serà el nostre compromís abans des del lloc de diputat i ara des del lloc allí en l'oficina. Molt bé, diuen que en política, bueno, i en altres coses també, tres són multitud, s'aclarixen vostè bé ahir en tanta gent? Sí, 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 s'aclarim, s'aclarim. Hem aconseguit una cosa, la veritat és que al Parlament Europeu ens diuen que és la primera vegada que veuen primera que se complixin els pactes de dimissió sense allargar un mes i sense fer coses estranyes. O sigui, no s'ha fet vostè a l'escó, no? No, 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 cal complir aquestes coses. A més, jo ja venia d'un pacte a l'Ajuntament de Burjassot, per el qual vaig ser alcalde durant 3 anys i també vaig dimitir per donar pas al Partit Socialista. Està acostumat vostè a això? Estic acostumat a compartir, a dialogar, i per tant, això no és tan complicat. I sí que estem treballant en cooperació i estem treballant de manera que cap dels partits i membres d'aquesta cooperativa política se senta marginat. Encara que siga un partit més xicotet, tenim un partit que és la coalició Caballas, de Ceuta. És la segona força de Ceuta. Fora d'allà és un partit molt xicotet, però quan fem actes a Brussel·les ve un representant de Caballas, jo he estat en Ceuta, jo soc el eurodiputat. A vegades, si alguna gent segueix les intervencions al Parlament, veurà que jo dic, perquè jo des d'Aragón, perquè soc l'eurodiputat, era l'eurodiputat de la Junta Aragonesista, o jo des de Ceuta, perquè és l'eurodiputat de Caballas. Vostè que ha crescut en el món nacionalista valencià representa a Ceuta, a Castella i Lleó, a Castella de la Mancha, a Aragón... Jo crec que això tenga molts tòpics, perquè la gent s'esperava que la diputada de Compromís parlarà del seu melic i mirarà... No, no, nosaltres tenim un compromís i sense deixar de defendre, òbviament, interessos valencians, s'ha demostrat que eren perfectament compatibles en treballar amb gent dels llocs de l'Estat. I de fet, de cara a Europa, la situació del sud d'Europa és molt semblant. Itàlia, Portugal, Estat espanyol, Grècia, Malta... Tenim tota una sèrie de reptes que són molt comuns de cara a la política europea. I una més abans de presentar-li als convidats del programa. La gent identifica en Brussel·les a Espanya i la seva diversitat, o no passen de Madrid? La van identificant, la van identificant, sobretot perquè ahir hem de reconèixer que qui ha fet un camí molt llarg ha sigut els catalans, els eurodiputats catalans han marcat sempre una línia, no?, Catalunya, tant... Tenim més trajectòria. Tenim més trajectòria, en aquests moments... Després, n'hi ha una curiositat, i és que jo l'altre dia vaig sumar Euskadi està superrepresentada en el Parlament Europeu. No, no ho és, no t'ho dic. Superrepresentada, perquè no sols estan... En nombre de vots, no? Sí, sí, no, de diputats. Perquè no sols estan representats els partits nacionalistes bascos, de Bildu i del PNV, que n'hi ha dos. És que n'hi ha diputats bascos en el Partit Socialista, és que n'hi ha diputats bascos en el Partit Popular, és que n'hi ha diputats bascos... I prou representatius, prou coneguts. Sí, sí, sí. És a dir que, i bueno, a poc això se va... De tota manera, no és complicat transmetre la idea de diversitat, perquè Europa és diversitat. Quan nosaltres pensem que l'estat espanyol pot ser complicat, perquè clar, si te'n vas als països de l'est d'Europa, o te'n vas a França i rasques una miqueta, la diversitat està per tota Europa. Jo era el copresident del grup de minories ètniques nacionals i lingüístiques de la Unió Europea, i bueno, me vaig quedar sorprès de descobrir grups i més grups i més grups de les anomenades minories, que si sumes al final és el 30% de la Unió Europea. És a dir, el 30% dels ciutadans de la Unió Europea formen part d'algun grup... La diversitat no s'ha inventat en Espanya. No, i de fet, ahí està l'eslògan de la Unió Europea, units en la diversitat. La diversitat és molt major de la que representen els estats. Anem a entrar en tots aquests problemes i reptes i desafiaments que enceta la Unió Europea i presenta ja els convidats de l'any. Xavier Alega, bona nit, què tal? Hola, molt bona nit. Com ha entrat el 2017? Entra bé. A més, interessant i intens. I tant que sí. Molt bé. Elvira García, bona nit, què tal? Hola, buenas noches. Tu també envien el 17? Pues sí. ¿Por qué no, no? Pues sí. José Carnau, buenas noches, ¿qué tal? Buenas noches, Germán, un placer. Un año intenso, ¿no?, en la Unión Europea. Pues yo creo que va a ser un año importante en muchos ámbitos. De hecho, yo escribí este fin de semana sobre la convivencia europea por los problemas
que surge en torno también a los asuntos pues, de terrorismo internacional, uh-huh. flujos migratorios. Tenemos, como se suele decir, muchas patatas calientes que se tienen que ir de alguna uh-huh. u otra manera resolviendo. Y luego, esa relación que la Unión Europea, pese a tener pues, un parlamento donde se hacen muchas cosas, donde se legisla, y a tener ese ente supranacional, yo creo que es bueno que no pierda la característica de ser una unión de estados-nación, que tienen pues también sus costumbres, tradiciones, sus legislaciones, y que son los que también se relacionan en el ámbito internacional, como ocurre ahora con el, pues, con el polo, digamos, ¿no? Con ese polo de poder del mundo que es Estados Unidos, ¿no? Que es América, pero en concreto Estados Unidos, que se va a relacionar con la Unión Europea, pero también tendrá una relación igual, diferente con Reino Unido, aunque no esté en muchos aspectos de la Unión Europea, que la tendrá con Francia, con Alemania, con España. O sea, que también hay que mantener, yo creo que de una manera razonable, ese respeto por lo que son los Estados-Nación. ¿He hecho un análisis más pesimista en la presentación? ¿Creo usted que el 2017 o es realista el análisis? Me agradaría decirte que sí, pero no puedo decirte, ¿no? Yo, la meva experiència a Brussel·les, ha sigut dos anys molt intensos, dos anys i mig, i hem viscut tota una sèrie d'escala de catàstrofe, vull dir, el Brexit. No? Hi ha una cosa, la vull comentar, has comentat en la presentació, el resultat esperat. No, discrepe, no era un resultat esperat. Com a mínim a Brussel·les no era un resultat esperat. En el Parlament Europeu, en els partits, pels corredors, pels bars, pels cafeteries, on se fa la política, no era un resultat esperat. Sí, va ser una de les sorpreses electorals de l'any. Sí. En el nostre, nosaltres estem dins del grup dels Verds, Àrea Salut Europea, tenim representants del Partit Verd anglès, tenim representants de l'Scottish National Party, del Partit Nacionalista Escocès, tenim representants del Partit de Gales. Ningú de tots ells esperava que el resultat del referèndum fos favorable a l'eixida de la Unió Europea. No? Per a la gent pues, del Partit Gales o de l'Scottish National Party ha representat un colp duríssim, no? Sobretot per als escocesos, perquè ells votaren en contra. I ahí bueno, s'ha creat també una decisió interna, tots els problemes interns de l'encaix de Gran Bretanya són molt complexos. No? Però, ja t'ho dic, al Parlament Europeu no s'esperava ese resultat. Jo crec que això és un símptoma. És que este any nada s'esperava, jo lo dije. Todo lo que ha salido, nada s'esperava en votaciones, me refiero a Trump, a lo de la paz de Santos, que decían que a varias votaciones, o hasta la Constitución italiana, que ha sido lo más reciente. Todos esperaba distintos, no es igual, es que estaba erróneo el que lo esperaba. Sí, no, es que en cuanto empiezo a hablar, José encuentra algo que decir. Bueno, solamente quería preguntar si hay una sensación de pesimismo ahora en el Parlamento o no, o sea, en relación con lo que puede pasar. Sí que ya, porque sabéis que els grups anti-europeus que estan en el Parlament Europeu, el UKIP, bueno, el Front Nacional, etc., han guanyat pes, el seu discurs ha calat. Jo crec que és important que la gent sàpiga que, per exemple, Marine Le Pen, que està en el Parlament Europeu, està fent la campanya des de la seva presentació en el Parlament Europeu, és una persona molt hàbil, és una persona molt hàbil. De vegades, des de la mirada exterior que tenim és extrema dreta. Pareix que l'extrema dreta fos un hooligan, no? Una persona descervellada, que tal, no, racista, no. Els discursos de Marine Le Pen són molt bons discursos. Jo ho he dit i ho confesse, alguna volta he estat a punt d'aplaudir, he parat de dir que és Marine Le Pen, no? Perquè utilitza molt bé les armes de la comunicació. No se l'ha de subestimar. En absolut, en absolut. Ha tocat el coret de tota una sèrie de persones que s'han vist abandonades per les polítiques neoliberals i que no tenen una esperança de futur. No? Exactament. I bueno, ha sabut jugar en això. Ha trencat el trencament en son pare. Freud podria dir moltes coses d'això, no? Però el trencament en son pare és d'un simbolisme claríssim. No? És a dir, son pare representa sí, una dreta molt rància, etc. En canvi, ell representa, òbviament, és un parany, no? és una màscara, però és hàbil, no és una persona en absolut violenta, virulenta, no. I això és... la fam és temible, des del meu punt de vista. Claro. Xavi, se la juguem, no? En primavera, en França, en la Unió Europea. Sí, se la juguem, i a més, el que ha comentat Jordi de Marine Le Pen és així, l'enfrontament amb son pare se produeix sobretot per un intent de Marine Le Pen de modular el discurs, de captar votants no necessàriament identificats en la part més extrema del discurs més xenòfob o més nacionalista. Vull dir, i això ha tingut un rendiment, vull dir, ha provocat un trencament del partit, un trencament familiar, que no ha derivat, encara que hagués alguna amenaça, no ha derivat en que son pare fer una escissió, això no s'ha traduït. I ara l'únic problema intern que té és un enfrontament en una neboda, una altra de la Nissaga Le Pen, que diguen que l'està plantant cara per qüestions com l'avortament, etcètera, vull dir, per la part més social, no? Però és un partit molt ben armat
y es un partido y ahora no se habría de agafar por sorpresa que el resultado fuera favorable. Fuera favorable. Uh-huh. Y una cosa que yo le quería preguntar a Jordi, part del problema no ha estat, vull dir, en un foro com Brussel·les en el que arriba molta informació, vull dir, no adonar-se en que alguna cosa estava canviant, que se podien donar casos com el de el Brexit, com el de Colòmbia o com el dels Estats Units, vull dir en la quantitat de diners, en la quantitat de lobbies que n'hi ha allí, en la quantitat d'assessorament, vull dir, estudis, com era possible que vull dir, que en un foro com Brussel·les no se acabaran de sumar. Jo crec que n'hi ha hagut una irresponsabilitat majoritària i manifesta, no? Per part de la Comissió Europea, que ha aplicat una sèrie de polítiques que estava un poc encegada en que això funcionaria, que han provocat el rebuig de molta gent, que Europa és l'únic continent en aquests moments en què està creixent la pobresa. No se pot comparar amb Àfrica, lògicament, però en Àfrica, afortunadament, n'hi ha menys pobres cada any. Mentre que en Europa n'hi ha més. Això, jo crec que per a mi és la dada més objectiva i més clara que les coses no anaven bé. Solamente que dice que eso es un factor, ¿no?, que puede hacer que la gente esté desencantada con partidos tradicionales y votan a otros que apuestan por la salida de la Unión Europea, pero también hay un desapego en relación con la... ¿Con la vieja política? No, con la Unión Europea, sí, o sea, el hecho de no sentirse. Ahí... Me agradaría, utilice siempre, compromiso me utiliza mucho para unas fincharras didácticas sobre la Unión Europea, y últimamente utilice un símil filmic, ¿no? No sé si sou cinéfils, ni a una película de Lars von Trier, un gran cineasta, té una comèdia, que no és de les més conegudes, que en castellà el títol era El jefe de todo esto. L'argument és molt simple, és el propietari d'una empresa informàtica, crec, que ha fet creure als treballadors que ell no és el propietari final, que hi ha un jefe per damunt, no? Aleshores, pues clar, quan té que acomiadar algú, mira, germà, ausent, te van a tirar, però aconseguir que te quedes 3 mesos més, o sigui, damunt de que te tira, tu estàs agraït, no? Que s'ha creat aquesta figura. Bueno, jo recomano, és una película, a mi me va semblar molt, molt divertida. Bueno, pues la Unió Europea ha estat utilitzada com el jefe de tot esto per els estats, no? Per a dir, no, és que Brussel·les m'està dient que jo... Bueno, Brussel·les està dient que vostè complisca l'objectiu del dèficit, perquè vostè se va comprometre, i és una, que podia no haver-se compromès. I una altra, n'hi ha moltes formes de complir això, Brussel·les li està recomanant, però els estats han aplicat després allò que han volgut. Vull dir, el Partit Popular tenia un programa que deia que anava a fer les coses que ha fet, doncs no és que Brussel·les l'hagi forçat a fer unes coses que anaven en contra. Vols dir que s'està utilitzant Brussel·les per a moltes excuses? En el tema del Brexit, per exemple, no? Jill Evans és l'eurodiputada del Partit Galès, tenim molt bona relació, i ella me comentava, clar, el missatge de Gales, Gales és el Regne Unit, però Gales és una, com a regió, diguem-ne, com a país, és un país pobre de la Unió Europea, pobre, la crisi de la mineria, etcètera, etcètera, no s'han recuperat. El 70% de les inversions dels últims 10 anys són de la Unió Europea, són diners dels fons europeus, i en canvi ha calat el missatge de que el problema és Europa. Clar, si no estiguem en Europa, bueno, tant, perquè Londres... s'ha escudat moltes voltes, no, és que Europa, és que Europa, és que Europa. Penso que el cas del Reino Unido és un poc particular, no? Que su integració sempre ha estat... Sí, bueno, és un exemple. Però jo sí penso que els ciutadans són conscients de que hi ha hagut inversions, perquè además s'han anunciat així de la Unió Europea, però crec que el que no existe és esa cultura europea i que no s'ha fomentat amb programes, per exemple, hacia les escoles, i ara se van a fer intercanvis, no? Perquè això podrien haver fet hace anys, i luego quizá, per exemple, hi ha unes beques Erasmus, però tota esa parte de aprender de la cultura de manera más formal no se ha desarrollado quizá. El Erasmus és el millor d'Europa. En aquest sentit, jo dic... Quan guanya un parlamentari, o guanyen molt els europarlamentaris? Perquè la gent sempre pensa que guanyen vostès massa diners. O que disponen. Això és opinable. Hi ha una bolsa ahí. Guanyen molts diners. Això és el primer que ho reconeix, perquè normalment la gent, els polítics sempre diuen que no guanyen lo suficient. No, jo me trobo molt ben pagat. La veritat és que en la vida havia pensat que militant en un partit valencianista arribaria primer a cobrar un salari com a polític, però després que seria tan alt. Nosaltres un eurodiputat guanya 6.000, ara crec que són 6.100, 6.200 euros. Alguien de los que nos esté mirando pensará, pues pasaba yo el año así peleando, lo pasaba. Esto al mes, no al año, al mes. Vamos a desglosar. És un salari espectacular. Alguna matisació. Els eurodiputats no paguem seguretat social, perquè estem en Brussel·les. Però n'hi ha un conveni voluntari de la seguretat social per la qual tu pots cotitzar, que són 850 euros. És voluntari. Nosaltres, compromís en el nostre codi ètic, diguem-ne, sí, tenim eurodiputats,
tindran que cotizar porque estás contribuyente a mantener el sistema de pensiones. Por tanto, y encara que estás en Bruselas, tú has sigut escollit per estar espanyol i per tant s'ha de contribuir. Per tant, ja has de restar esos 800, que no és el... 6.000 són els nets, eh? Sí, sí. Tal. I després, bueno, pues cada partit té les seues contribucions, compromís té una quota segons el que paga, tal. Jo estic molt orgullós de ser el que més paga a compromís, bueno, pues tinc una quota de 1.300 euros al mes, que jo crec que està bé que els partits se financen de les quotes de la gent en general, dels seus militants, i és que tenim un càrrec que paguem una bona quota per a tenir un partit independent. Ja no viatgem vostès en primera, en els avions, i res d'això? Viatgem en primera o no, depèn. Per exemple, els viatges a Brussel·les, quan vas de València, pues tens només línies low cost i no hi ha primera. No hi ha possibilitat. I en alguns vols, per exemple, quan anem a Estrasburg, sabem que el Parlament Europeu té tres seus, Luxemburg, que és administrativa, i Brussel·les i Estrasburg. Per als acords europeus has d'anar una volta al mes a fer el plenari a Estrasburg. I França va mantenir aquest privilegi. Estrasburg, aquests quatre dies, els preus pugen, és una barbaritat, i els vols són una vergonya. El vol d'Iberia de Madrid a Estrasburg val 800 euros el dia que n'hi ha sessió plenària. 1.000 i pico quan és en primera classe. I l'endemà val 200 euros. És una barbaritat. I això és una aposta, clar, perquè no venia a reunió. Clar, perquè és que jo ho he intentat, jo reconec que jo he intentat, a mi això no me pareixia correcte, he intentat fer València a París, canviar de tal, agafar el tren, el TGV, bueno, havia de ser a les 3 del matí, arribava tard, al final vaig dir, no tinc escapatòria, València a Madrid i l'euroavió que dic jo, tots juntets, els vols i els viatges te'ls paga el Parlament. Tots els que vulgui a vostè, al mes o a l'any? Sí, sí, tu t'has de justificar que són viatges de feina o que t'han convidat a una conferència o el que siga, i això t'ho paga. I dic de viatjar en primera perquè el Parlament Europeu, en principi, si és un viatge intercontinental, exigís que vagis en business. Pots renunciar i has de fer una sèrie, has de fer tal embolic que jo reconec que quan he anat a Amèrica o he anat a Àfrica he anat en classe business. També és veritat que una missió electoral que teníem a Perú, recorde que va ser arribar, baixar de l'avió i directament anar a entrevistar-nos amb els candidats a les eleccions, vull dir, no hi hagués temps, i sí que uno nota quan ha estat allí tranquil·lament descansant les 12 horetes que costa d'arribar, i després fer la feina. I vostè no respon al model habitual dels parlamentaris que arriben a Brussel·les quan ja han acabat un període polític de la seva vida, ja són majors, això encara... Això és un poquet... O és un mite? Un mite... Exacte, no? Brussel·les, el cementeri d'elefantes. Jo ho he utilitzat això en campanya, ho reconec i tal, i ara, una volta estàs allí, descobreixes que no és així. A Europa n'hi ha gent, al Parlament Europeu n'hi ha gent molt preparada. Per exemple, recorde... La maldat és, compromís ha de fer de vostè, enviant-lo a Brussel·les. Això és la maldat. No, compromís... O el vol burxosot de Brussel·les no s'havia muntat encara. Però compromís va ser... Jo sempre presumís, no? Jo crec que l'èxit en les eleccions europees va ser com el tren d'eixida de la pujada de compromís. Nosaltres tenim una representació al Parlament Valencià, estàvem ahir, en alguns ajuntaments, etcètera, i quan aconseguim un eurodiputat, jo crec que per una bona part de la ciutadania diu, ostres, si els europeus, que són en principi per a un partit només de la nostra autonomia, les més complicades han aconseguit, jo, i a partir d'aquí ja tinguem l'èxit notable de les eleccions locals, autonòmiques... De Podemos, que també va eclosionar, no? Podemos tragué 5 eurodiputats, però UPyD no tragué 4, eh? Sí, que luego se fueron... UPyD tuvo esa fuga, o sea, que estaban Fernando Maura y algunos más, y se fueron yendo a... Bueno, se quedaron en un limbo, creo que pertenecen, no sé si están en ALDE, que es el grupo liberal, pero no tienen grupo, porque si no están en UPyD, tampoco se han ido a Ciudadanos. Un se han ido a Ciudadanos y creo que només en estos momentos, només Maite Parazortundúa continua en UPyD. Però vull dir que UPyD tragui 4 eurodiputats. I traure 4 eurodiputats necessites molts vots. I què tal Pablo Iglesias quan arriba allà? Vostè va tindre contacte. Xavi, crec que no va preguntar-lo mateix. Sí, jo vaig tindre una derivada. Vas a després te la passaré. A veure, jo aprofite per a denunciar una cosa que me pareix una vergonya. I és que he comentat abans que la gent està desenganxada a la Unió Europea, li pareix una cosa molt llunyana, les institucions, tal... Quan estava Pablo Iglesias en el Parlament Europeu hi havia totes les setmanes en la premsa, no? Quan se n'ha anat... És un poco Madonna, però és como Madonna, és una estrella pop i entonces sacan... Per tant, sí, sí, jo sempre he fet algun article sobre el fenomen Podemos, jo l'he qualificat de fenomen electoral mediàtic, no? Jo crec que Podemos té molt de muntatge catòdic, per dir-ho d'una forma...
de una forma así no me sé. Muy buena definición, ¿no? Muy buena definición, montaje. Que de realmente de movimiento político, de fuerza política. ¿No? Y es obvio en el que está pasando. Venga, Xavi, que... Sí, más el... mis contestar, yo, pero el que estás comentando... Venga, pero dispara. Creo que también se pera un más. Bueno, la teva procedencia, el tipo de compromisos en el blog, tú eres un dirigent més o menys històric del blog, el blog va a Hombre, que es molt jove, història. Que és molt jove. Bueno, ja no. Bueno, el blog és una formació jove, també. Sí. Este cada setmana ha hagut una reunió d'un dels òrgans de direcció en el que ja s'ha tornat a posar sobre la taula la no conveniència des del punt de vista del blog d'anar amb Podem de cara a les eleccions autonòmiques. Uh-huh. Crec que ja m'has contestat en la introducció, però bueno, m'agradaria saber la teva opinió. Sí, bueno, jo no m'he amagat mai, no? Jo sempre he sigut totalment contrari a anar amb Podemos a qualsevol elecció. Me pareix que Podemos és un fenomen molt eteri, me pareix que Podemos és... Pues, és un estat d'ànim, perquè aquí ho hem dit alguna ocasió. Sí, recordo un article on se parlava d'això, no? És més un estat d'ànim que una realitat. És que a mi, per un costat tenim els mitjans de comunicació que creem un estat de realitat, no? I la gent opina, etcètera, i després tenim una sèrie de fets molt concrets. Podem seguir la política de Podemos en els nivells locals i autonòmics, arreu de l'estat, no sé, el País Valencià ja tenen una trànsfuga, a Mallorca el que ha passat, en els pobles on tenien representació... La presidenta del Parlament, Balear. En els pobles on tenien representació, perquè és normal, o sigui, és una persona que és un tertuliano que se presenta a les eleccions, que té un suport massiu, bueno, i que no té una estructura. Ja tenim otro tertuliano. Que no, però me parece que se agradece este análisis, ¿eh? Un análisis... Yo soy realista, aunque luego ya es verdad, tienen muchos diputados, muchos eurodiputados, muchos votos, pero... Que automáticamente no se haga muchas veces este análisis y ya se trate como si dijeras, oye, que llevan 50 años, han construido gran parte de la Unión Europea. O sea, con todo el cariño, el hiperrespeto con el que desde los medios se trata, en vez de decir, oye, se puede representar a gente, pero puede ser la estructura algo mucho más volátil, catódico, muy marketiniano. Todos hablan muy bien, pero todos hablan muy parecido. De gestualidad, de expresiones, muy parecido. Yo también quiero decir que UPyD tragué 4 eurodiputats, ¿eh? También hay un fenómeno que no puedo obviar. No, obviamente. No, me gusta la análisis. Izquierda Unida, en el momento de máxima eclosión, creo recordar que tenía al voltant de una vintena de diputados. Uh-huh. Era la época de Julián Guita, el PSOE comenzaba a baixar. Y... Pero no había un PSOE que cogía a la izquierda. Me es un matiz, pero Izquierda Unida va a traer más eurodiputados que Podemos. Sí. Sí, perquè ja va triomfar. Recordem que les eleccions europees és districte únic. En les eleccions europees... Sí, però deixem acabar en l'argument. Esquerra Unida té un superèxit. Sí, però des d'aleshores... Que és amagat pels mitjans de comunicació. Perdó, però és així. Perquè si los medios te lo amplifican... Claro. Però en el mateix sistema electoral, a pesar de lo que estàs comentant tu, que me sembla bé la cuña, però a pesar de lo que estàs comentant tu, en el mateix sistema electoral... Podemos es capaç de pràcticament quadruplicar aquell resultat que en aquell moment se pensava que per a la tercera força del país era una cosa absolutament extraordinària. I a més tens també el fenomen de Ciudadanos. En un context molt concret, de deriva de les grans formacions, en fi, tot aquest tipus de qüestions, bueno, però això està ahí. I respecte del que comentaves, vaig a pujar un grau en nivell de dificultat de la resposta, de dir, Podemos és cert que té una figura mediàtica, ara té més d'una, i de tot això juga, però també compromís té la seva pròpia figura mediàtica, que és l'única altra. Que ha col·laborat moltíssim a l'ascens de Compromís. I tot just és la persona, diguem-ne, que està estirant de Compromís per a que sí se produeixen els pactes en Podem, no? A l'ascens de Compromís i a l'ascens de Podem també? No, jo crec que no, i crec que hem de recordar que Compromís tingui més vots que Podemos, sí, no? Sí, però després la suma de les eleccions no funciona. No, lògicament. La coalició de la València. Jo crec, nosaltres, bueno, jo que no volia fer aquesta coalició, sí, jo crec que n'hi ha un error d'anàlisi quan diguem que estem referint a públics semblants. Jo crec que no. Jo crec que el votant de Compromís té poc a veure amb el votant de Podemos. És la meva percepció, però aquestes coses sempre són molt subjectives. No? La realitat és que Compromís en aquests moments ha il·lusionat a moltíssims valencians i valencianes, està funcionant, tenim una cap mediàtica, una lideressa en quant a presentació de cara a la societat, que és Mònica Oltra, que és molt ben valorada i que ho ha fet molt bé. Tenim algunes altres persones molt conegudes. Joan Baldoví està guanyant
molts punts i està molt reconegut per la seva feina a Madrid i la gent el reconeix així, etc. I per tant, també, clar, evidentment. Sí. I per tant, jo crec que tenim un nivell d'estructura real, de compromís, de feina que s'està fent en les institucions, que una formació, des del meu punt de vista, el que ha de fer és consolidar-se i no parlar a 2 anys encara de les eleccions de possibles coalicions. Jo crec que això, fins i tot, dona una imatge de feblesa. No? És a dir, el Bloc i la Unitat del Poble Valencià, que jo vinc d'allà, era un partit amb una representació i amb uns resultats electorals que exigien pràcticament que buscar les coalicions, i això s'ha de conèixer, quan estàs en un partit més xicotet, però en aquests moments Compromís és el, jo crec, que és el cavall guanyador en la política valenciana. Ja se llama un partido, ¿no? Yo como lo está explicando, yo creo que la audiencia, la mayoría, muchos seguro, tienen de hecho una percepción, claro, gobierna el PSOE con Compromís. Entonces, aunque sea coalición Compromís y se explique, hay varias partidos dentro, sí. Iniciativa, Chende Compromís Blog, yo creo que ya empieza a ser como un partido, ¿no? Sí, se mantiene. Ya sé que luego cuando se analiza dicen, no. Los del Blog no tienen nada que ver. Entonces yo pienso, hombre, si fueran corrientes de 5 millones de personas, de 4 millones, muy distintas que tienen, pero tan luego de la ruptura, no lo sé, porque posiblemente tanto tú como miembro como Xavi, igual le conocí mejor. Es decir, es tan de el Blog se reúne y se une el Blog y no tiene que haber iniciativa. No. ¿Es tan estanco o ya empieza a funcionar como...? ¿Qué está pasando en Chende Compromís? Bueno, primero pues, Isa y después la de qué pasa en la, sí, en la yo crítica creo que, de no, yo creo que en absoluto es tan estanco y que Compromís té una línea de funcionamiento muy clara y compartida y de fet, si n'hi ha alguna disfunció, que n'hi ha, no? Com en tota agrupació formada per éssers humans, no? entre els diferents grups de Compromís, és més en un nivell de la direcció que no en el funcionament dels col·lectius reals de cada poble on Compromís és la marca i és el que tots utilitzem. No? Jo soc de les persones que pense que Compromís s'hauria de convertir en una estructura única. Alguns altres elements de Compromís no volen i per tant això s'ha de respectar i ja està, no? Funcionaré com a coalició. Què passa amb la gent de Compromís? Pues que la gent de Compromís és aquella que està implicada directament. Aclarim que són els independents. Són independents, és gent que no provenen de ningun partit. Però s'ha posat un nombre molt confús. Va dir que són els puros. Bueno, gent de Compromís. Gent de Compromís. I què està passant ahí? Pues les persones a les quals es diu que podran entrar directament al Compromís, que és la coalició, al projecte global, sense tindre que ser ni del Bloc Socialista Valencià, ni Iniciativa del Poble Valencià, ni tampoc d'Equo, sinó ja directament, i que quan entren se n'adonen que al no ser un partit, no tenen una estructura de partit, en les formes de decisió no tenen una veu clara, no tenen una participació clara. I com se'ls integrarà finalment? Una quarta passada. Estem buscant l'encaix. Jo crec que és molt important, sobretot perquè si vols donar lliçons o si vols presumir de cara a la ciutadania que eres un partit obert, que estàs fent noves formes de política, que estàs treballant de baix cap a dalt, l'eslògan del Bloc que després ha assumit tot Compromís, has de començar a petar a casa. Això no és la prova de que igual el més operatiu serà una estructura única? És que jo dic el mateix, digo, com les empreses. Sí, per a mi sí. Se darán cuenta que, claro. Per a mi sí, però si n'hi ha gent dins de Compromís, n'hi ha grups que no volen, com que l'estructura ja està creada... Con estos noms confusos anava a dir, si n'hi ha gent de Compromís, no, tenia que aclarir, no, gent de Compromís el sector, vull dir, persones... És com el Podemos, decía, Podemos, ha dicho Podemos, ahora con los nombres confusos, claro, mucho más complicado. Sí. Pero bueno, esa es la realidad de un proyecto complejo que se va a posar en marcha y que está, yo creo que está funcionando bien, pero obviamente hay algunos matices que son de... ¿Y la gestión del Pacto del Botánico cómo se está sentando? Porque además se signa una ampliación del Pacto del Botánico. ¿Se amplía o se renueva? Se amplía. Anuncia una extensión del Pacto del Botánico. Sí, se amplía a toda una serie de categorías. Pero es una verdadera ampliación, vamos, ¿no? Prácticamente no sé si tantos puntos como había en el original. Yo es que me da la sensación de que más que una ampliación, el primer Pacto del Botánico es una especie de declaració d'intenció acord de govern, dir, ja han passat pràcticament 2 anys i ara tenen la part final de la legislatura en la que necessiten, dir, no vull dir que no hi hagi hagut algunes concrecions, però evidentment en aquesta part, en aquest tram final de la legislatura, han de tirar un poc cap endavant en el sentit que han de fer que se note que no ha hagut un canvi a soles de noms i d'actituds, sinó que n'hi ha un fons i que el votant que va depositar la confiança en les diferents formacions que formen part del govern, que s'avança. De fet, n'hi ha coses
Hi ha algunes coses molt genèriques, però algunes coses també molt concretes en matèria social, en matèria d'integració, en matèria de lluita contra la pobresa, contra desigualtats de tipus sexual. Ja n'hi ha reforma d'organitzacions com, per exemple, el síndic de Greuges o la sindicatura de comptes. Però des de gràcies d'Antonio Montiel diuen que hi ha coses ahí que no estan clares i que hi ha inèrcies del passat i tot això del passat. Jo crec que tiene un paper còmodo, en parte porque al no estar dentro del gobierno, puede exigir más. Claro, entonces todo el rato apoyas, es lo del palo y la zanahoria, pero luego dice, yo no estoy de acuerdo, no me parece bien, no se puede decir. No lo tengo claro, claro, si dice, no lo tengo claro, deja el papel ahí, ¿qué hace? Se gira Antonio Montiel, ese día come, toma una paella con Isabel Bonitz y con Alex y Mariles, dice, montamos un consejo. No parece creíble. No lo digo por Antonio Montiel, que podría estar con el PP, con el PSOE, es un hombre tranquilo, moderado, con mucha formación además, muy técnico, el típico, pues claro, profesor, jurista, pero en general, claro, no tendría lógica. Como le decía Podemos, no, que es que no lo veo claro y voy a hablar con el PP y con Ciudadanos. Entonces puede apretar y está bien que lo haga, pero esa claro, es muy difícil. Yo he visto esa situación, ¿no? Recuerdo en el gobierno local, en Burjassot, cuando estaba en política local, el Partido Socialista va a perder la mayoría absoluta y necesitaba los dos regidores de Compromís, la gente ya. Esté una posición súper cómoda, porque no esteu gestionant, la gestión siempre desgasta, ¿no? Y puedes apretar. Home, relativament, perquè l'alternativa de fer un pacte amb el Partit Popular, pues, òbviament era... Si no puedes hacer una verdadera oposición que no puede hacer Podemos, al final el problema es que puede quedar desdibujado. Sí. O entres a governar, o entres en la gestió, la veritat és que el teu paper és molt... Són estils de partit, estils de formació política, i l'electorat, la ciutadania, pot triar, a mi m'agrada un partit monolític, que tal i qual, que siga disciplinat amb el Partit Popular, o sigui, pues mira, a mi no m'agrada aquest partit perquè crec que estan matant la dissensió interna i és poc democràtic. A mi m'agrada que els partits facin primaris. Això és opinable. Jo, per exemple, que Ciudadanos exigira durant un temps que només pactarien els partits que haguessin fet primàries, quan ells no havien fet, però bueno. Claro, és que això és ironia, justo. Això és ironia, però bé. A mi això no me pareix bé, vull dir, nosaltres hem fet primàries, no fèiem primàries, i ara fem primàries en un sistema que tal, està en marxa, a mi m'agrada, jo crec que, bueno, quan fas una campanya de primàries enganxes a moltíssima gent que s'uneix, que tal, la campanya de primàries de les europees, que jo vaig guanyar, bueno, allò pareixia un carrusel, anaven per les comarques fent actes els 5 candidats a ser el candidat de Compromís en la coalició, i els locals estaven plens, la gent s'afiliava, s'apuntava, vull dir, això també és una estratègia de dinamització de la gent, de participació, la gent veu el que li pregunta, això està molt bé. Sempre que s'haga con respecte... Però que altres partits no volen fer-ho i fan una democràcia representativa a través dels delegats i tal, doncs per què no? En piràmide van haciendo, digamos, des de base. Però la ciutadania dirà, pues mira, a mi este no m'agrada perquè ho fa en piràmide i este sí que m'agrada. O aquí, en la conferència de presidents, nosaltres tenim un grup de treball des de Compromís, a mi m'han suggerit que portarà algun tema, i la llista de temes que portarà el president de la Generalitat és llarguíssima. Jo, com he estat en la Comissió d'Agricultura, he plantejat que si poguera parlar una miqueta de que Espanya ha de canviar radicalment la seva postura de cara a Europa respecte a l'agricultura. No pot continuar admetent que se facin aquest tipus de coses, aquesta cosa en Sud-àfrica, etcètera, que no paren de perjudicar-nos. Mentre la ministra d'Agricultura ni se li veu ni se l'espera per allí, per Brussel·les. Vull dir, això és una cosa que els valencians hem de demanar. Vull dir, el representant dels nostres interessos allà són els ministres i necessitem una ministra d'Agricultura que vagi i que siga contundent. És un puntet que jo he añadit, ja veurem si finalment el president de la Generalitat té capacitat i té temps per a poder parlar d'això. Però jo també soc escèptic, com ha comentat Xavier, aquests tipus de conferències se queden en un protocol més que en una realitat.